Molt bé, doncs anem a iniciar la segona part de la jornada. És molt perillós el tema de l'esmorzar perquè s'allarga una mica. Abans, quan teníem diners, pues el fèiem aquí a l'esmorzar amb pastetes i llavors clar, tothom es quedava, no? Però ara, com que això no passa, els pressupostos no ens ho deixen, doncs passa el que passa. Bé, ja s'aniran incorporant els que no estan aquí i anem a passar a la segona part de la nostra jornada, que com heu pogut veure pel programa, tot i que el títol d'aquesta taula rodona és una miqueta ampli perquè intenta abastar diverses coses, no ens anem tan lluny del que ha estat el motiu fonamental de la jornada, que és tots els temes... Algun mòbil que hi ha per aquí? I l'he jo. Doncs el tema genèric de la jornada, que era el tema de l'envelliment, no del problema, sinó de la situació d'envelliment, el que serien les plantilles, no, de les nostres organitzacions. Per tant, ara, aquesta taula rodona, hem intentat agafar amb aquest títol tan genèric com són instruments de millora per a la gestió de la prevenció de riscos laborals, perquè a més del tema de l'envelliment, volíem tractar un tema que com a administració de la Generalitat ens interessa també fer una reflexió, que és un d'aquests instruments de millora que ens ajuda a analitzar què passa amb l'organització preventiva, com la tenim, si funciona com ha de funcionar, en què hem de millorar, etc. Que és el tema de les auditories. Per això hem posat aquest tema d'auditoria, però no com a tema principal o genèric, sinó que com un tema més d'aquests instruments de millora. I després veureu que les altres tres participacions tenen a veure amb el tema de l'envelliment. En aquest cas, ja molt, hem fixat molt la idea, sobretot pel tipus d'auditori que tenim, que els que esteu aquí sentats o bé sou dels serveis de prevenció, sou tècnics de prevenció, o bé sou delegats o delegades de prevenció, que per tant també sou agents de tota la gestió de la prevenció, per tant era important tractar el tema més tècnicament. Per això farem una anàlisi del que seria una de les guies que existeixen per poder fer tractar aquest tema des d'un punt de vista de prevenció de riscos laborals, i hem invitat a Foment del Treball, o bé també ens interessa molt la posició del que serien les mútues, les mútues d'accidents de treball, que tenen un paper fonamental no en temes de prevenció, però sí que en els temes mèdics que pot generar, doncs, els accidents laborals, les malalties professionals, doncs veure què passa amb aquest tema. I finalment, en aquesta ocasió, i voldria agrair ja a l'UGT que vulgui estar en aquesta taula, perquè aquest any vam canviar la data de celebració de la jornada i no la vam fer el dia que tocava, que era ahir. Clar, no ho vam fer perquè aquell dia coincideix que hi ha una inflació de jornades, de conteixements, i una de les crítiques que rebíem per part de les organitzacions sindicals és que els hi feien coincidir amb els seus propis actes i, per tant, això dificultava que poguessin venir. Vam acceptar aquest raonament, ens semblava interessant, i per això ho hem fet el dia següent, un dia diferent, per tal de poder obrir-ho també a que els delegats i delegades de prevenció puguin estar presents en aquesta jornada, i també hem invitat a totes les organitzacions sindicals a que poguessin participar de la taula, però de moment només una, bueno, de moment no, ja no hi ha oportunitat ara, però que poguessin participar-hi, i UGT en aquest cas ho va acceptar. Per tant, agraïm en nom de la Direcció General de Funció Pública que hàgiu acceptat participar, perquè també ens interessa veure la visió que tenen les organitzacions sindicals sobre aquest tema, perquè penso que no podem estar al marge del que pensen els representants dels treballadors i que es canalitza a través del seu representant i de les organitzacions sindicals que tenim aquí presents. Per tant, anem a començar aquesta taula rodona. Cadascú de dos ponents té entre 15 i 20 minuts, perquè volem deixar al final un temps per poder, abans de la cloenda, poder fer algun debat, no?, sobre algun dels temes que hagin estat aquí presents. Per tant, jo demanaria rigorositat
en quant al temps, eh? No en quant als continguts, que això ja presumeixo que seran molt rigorosos amb el que diguin, però sí en quant al compliment del temps. I jo faré de manera dissimulada en un primer moment i després ja més descaradament un avís que s'ha arribat al temps. Eh? Per tant, que no s'ofengui ningú quan hi hagi aquest primer avís més diplomàtic i el segon ja serà molt més directe i contundent. D'acord? Doncs comencem per seguint l'ordre del mateix programa de la jornada. Eh? Veureu que la primera qüestió que volem plantejar és el tema de l'auditoria del sistema de gestió de la prevenció com un instrument de millora. En aquest cas, hem convidat en Jaume de Montserrat, és molt conegut a dins de la nostra organització, subdirector general de Seguretat i Salut Laboral del Departament Ara de Treball, Afers Socials i Famílies, i a més és la persona idònia que ens pot parlar d'aquest tema, no sabem per la seva posició en el que seria l'estructura del Departament de Treball, sinó perquè el Departament de Treball ha fet les auditories del sistema de prevenció de riscos de gestió de la prevenció de l'administració de la Generalitat. La segona auditoria ja. Per tant, vol dir que pot parlar amb coneixement de causa, però no volem entrar concretament en els resultats de la nostra auditoria, sinó volem entrar més en la figura aquesta de l'auditoria, com ens pot ajudar, no?, a la millora de la gestió o aquest instrument de millora de la gestió de la prevenció. Pues quan vulguis, Jaume, tens la paraula. Moltes gràcies, Francesc, gràcies a la gent de Funció Pública per comptar una vegada més amb nosaltres, i encara personalment, companys de taula, gent que heu vingut, i bueno, ser conscients de que estem celebrant en un dia, no?, després del Dia Internacional de la Salut i Salut Laboral, que és el dia que hauríem de reflexionar sobre el que és això de la prevenció i sobretot què suposa, no?, què suposa l'esforç conjunt de garantir els drets de les persones, treballar en unes condicions de treball adequades, defensar la seva salut i fer que les organitzacions alhora siguin, les bones organitzacions, siguin productives, que sigui, amb serveis o amb béns, el que sigui. Ho dic perquè ahir, per exemple, estàvem en una jornada en què es parlava de com resoldre i com acomiadar els treballadors que a partir de la vigilància de la salut sortia que no eren aptes. I dic, ostres, posats a celebrar alguna cosa aquest dia, podríem celebrar-lo un altre, no? Perquè, hòstia. Per tant, me n'alegro que parlem un dia, encara que sigui en positiu, de les coses i una mica barrejat. Per no explicar-vos massa, perquè tampoc sabia el temps, més o menys, sí, però bueno, en tot cas intentaré fer dues coses. Una reflexió molt ràpida sobre, en general, les auditories, molt ràpides, i però ja que tampoc res de l'altre món, i després explicaré per sobre una mica com hem viscut l'equip auditor el tema de les auditories, una mica com hem vist, la reflexió que hem fet, com hem acabat. No els resultats, que ja tenen teòricament el seu, com deia el francès, han de tenir el seu procediment, que els té la direcció, si vol, perquè és el que hauria de fer alguna cosa, que els són permeables a la representació dels treballadors perquè també facin alguna cosa, i en tot cas el que vulguin, i les reflexions que cadascú ha de fer respecte als resultats, però també respecte al procediment. Feu el que vulgueu, nosaltres si ens voleu trobar ja ens trobareu. Vull dir que això estigui. El tema de les auditories es planteja com un element de gestió, és una particularitat normativa de la normativa espanyola, no deriva de la normativa europea, i és una imposició que pretén, diguem-ne, a partir d'unes entitats que teòricament garantides per l'administració laboral, tancar el cercle de garanties dels treballadors que representa un empresari que pren decisions assessorades, representació dels treballadors, verificació del sistema de gestió, quan hi dedica recursos privats i, per tant, no acreditats, i eximeix amb dificultats d'auditar acció preventiva quan es fa a través de serveis de prevenció, perquè en teoria la garantia de l'administració ja li dona amb l'acreditació del servei de prevenció client. És a dir, tanca el circuit de la garantia. El que passa amb això és que la norma fa que permet que les administracions públiques, tot i que imposa els drets dels treballadors, no els hi permet beneficiar-se d'aquesta cosa tan important que són les auditories. Cosa que no és aquest comentari que faig, no tothom hi està d'acord. Que sigui tan important el tema de les auditories. Perquè a l'hora de la veritat resulta que les auditories pràcticament no les vol ningú. Essencialment les volen les entitats auditores. Dit clarament. L'auditoria, com vam veure el marrón, per dir-ho popularment, ja que estem en un dia festiu, és divendres, jo ja em començo a estar relaxat ara, falsament relaxat, fins dissabte a la tarda,
Doncs, com van veure el marrón, van intentar eximir en les empreses de més de 10 treballadors i progressivament han anat eximint o permetent eximir-se. Ara ja estem a 25 i és molt probable que arribi un moment que hi hagi una extensió de l'auditoria per eximció de totes les empreses. Perquè el que no poden amb els reglaments és deixar de fer auditories, perquè ho diu la llei. I llavors què fa el reglament dels serveis de prevenció? El que fa és inventar-se una cosa que és que et permet eximir-te de l'auditoria, però de l'auditoria que està prevista, no de fer-la. ¿Vale? I per tant, diu, aquella empresa que reflexioni, per tant, faci una auditoria mental i consideri que tot allò funciona, ens ho pot dir i no farà auditoria. I per tant, què tenim? A l'hora de la veritat tenim que la major part de les empreses no fan auditories. En canvi, la Generalitat, l'any 97, no només va considerar que havia d'organitzar els seus serveis de prevenció, sinó que va preveure que s'auditaria. I no em consta, tu, Francesc, ho sabràs, o Pilar, però jo penso que no hi ha gaires administracions públiques que s'auditin. Administracions públiques, l'Estat em penso que, bueno, no... Bueno, en tot cas, aquí es va decidir que es faria, i es faria poguent no fer-la. És a dir, que va des del convenciment de que semblava que valia la pena, en els que ho van fer, en els que ho han mantingut, que valia la pena fer l'esforç d'intentar que aquest aparent benefici que suposa una revisió externa i que posi en qüestió el sistema de gestió de la prevenció, doncs doni aquesta millora, aquesta retroalimentació del sistema. I es va fer. Vale? Què passa amb les... I després hi vaig. Què passa amb les auditories? Bueno, per tant, realment és una oportunitat, si es fa i es fa bé. Realment té limitacions, clar que en té, i realment té, pot tenir un impacte positiu i també pot tenir negatiu. És que, com tal instrument, dependrà de les ganes en què es faci, en què s'encarregui i en què es recepcioni. Quasi ningú la vol, deia. I el que passa que, per exemple, les empreses, perquè val diners, perquè els hi sembla que ensenyaran les vergonyes, perquè ja sabem què tenim, moltes, la major part, no ho volen fer. Ho acaben fent grans empreses i per compromisos no estrictament legals. Els serveis de prevenció de les empreses ho veuen a vegades amb il·lusió i a vegades amb una amenaça. Amb il·lusió perquè a vegades els hi permet de posar de manifest el que ells diuen i que no se'ls hi fa cas, i amb una amenaça perquè a vegades tenen por de que els hi d'ensenyar també les vergonyes, perquè tot i que sí que és cert que s'audita el sistema de gestió i no el servei de prevenció, sí que al final el servei de prevenció és un assessor i en molts llocs a més un assessor, diguem-ne, que accepta o no té possibilitats de no acceptar que li passin tots els marrons. I fa molt més del que li correspondria, fa molt menys del que li correspondria. I no parlo des de la Generalitat, parlo en general. El servei de prevenció accepta involucrar-se en tots els marrons que suposen l'empresa de recursos humans, de gestió de persones, i se n'oblida a vegades de fer les coses per les quals ha tingut. I això passa, i per això una auditoria sol detectar-ho, si es fa bé, i té, per tant, genera això, oportunitats i també amenaces. Els treballadors en general, com que qui paga mana, en general sempre diuen que l'auditoria, clar, com que paga l'empresa i el que no sé què, i permanentment torpedineix la credibilitat de l'equip auditor i de les auditories. Això és així. És així, reconeguem-ho, bueno, si algú està d'acord després jo em torno de paraules. Però en tot cas és veritat que allò que, com que partim en un país que el que parteix és de la sistemàtica desconfiança, d'entrada la sistemàtica desconfiança i després dedicar-se a treballar només perquè la desconfiança sigui certa. I per tant aquí no, això no ho salvarem, ni amb il·lusió. Vull dir que hem de canviar moltes coses si volem fer les coses bé, si les volem fer com fins ara, doncs anem dissimulant. I no parlo de la Generalitat estrictament, que també. Vale? Parlo en general perquè ja està bé tu d'aquestes tonteries, no? Si volem dir que tot és maco, però poder no és. L'inspecció de treball no creu en general en les auditories, la fa servir com una eina de càstig. Si no et portes bé et faré fer una auditoria. És l'amenaça permanent. És l'amenaça permanent i a més resulta que, per què? Perquè com a amenaça els hi serveix, però en el fons no els hi agrada perquè en el fons està fent una feina semblant a la seva, tot i que no és veritat que la inspecció i l'auditoria és el mateix. Una inspecció és una foto fixa i una auditoria és una pel·li, no? Que es mou, es projecta en el futur. Per tant, la inspecció ajuda poc i l'administració laboral, com que també al final arriba un moment que ja no, amb tot aquest merder diu, bueno, què farem? Pues no se'n corre, Les empreses auditores, oh, clar, és el negoci del segle, però també és veritat que si suposen a fer-ho bé, no es mengen un rosco. I l'empresa auditora, Subdirecció General de Seguretat Laboral, com que no necessita el rosco, doncs no, això no ens afecta, com a entitat auditora, perquè nosaltres, si mira el negoci, el tenim en un altre negoci. I en tot cas, els serveis de prevenció aliens el fan servir d'amenaça per contractar més, perquè si no ho fas amb mi, t'hauràs d'auditar, sí o no? És veritat.
I després la normativa no té cap interès, perquè ho va tocar, no ho vol arreglar, i a més, fins i tot, si mireu el procediment dels instruments que té l'autoritat laboral per seguir i autoritzar les auditories, és nul. Es demanar-los la llista de qui són, que diguin l'adreça on viuen, i s'ha acabat. Per tant, aquest és el panorama desolador de l'experiència d'aquesta eina tan important de gestió que és l'auditoria. A la Generalitat es fa bé. A la Generalitat es fa bé, i ho sento molt dir-vos-ho, perquè és que segur que la major part dels que heu estat involucrat potser no ho compartiu. Però ho fem bé. Ens equivoquem, però no ho fem malament. Ens equivoquem. Per què ho fem bé? Perquè primera vam pactar, després de la primera, vam reflexionar i ho vam compartir, ho vam dir aquí, en el 2009, vam dir que de la primera havíem après, o ens havia semblat, i havíem compartit molts, que probablement es havia equivocat la primera que es va fer i es va semblar més una inspecció que una auditoria, que es va focalitzar sobre els serveis de prevenció i no sobre els sistemes de gestió. I que, per tant, tenia alguns defectes que es havien de corregir, vam intentar corregir-ho, i vam fer un procediment, es va pactar, es va passar per les paritàries, el varen més o menys embolicar amb la gent de la funció pública, que passava per intentar involucrar en les responsabilitats altes de la Secretaria General, direccions de serveis, i no només el servei de prevenció era un element més dels que podia passar, tot i que a l'hora de la veritat, quan truques un timbre i dius que ets de prevenció, et passarà amb el de prevenció. El de prevenció és un individu que hi ha a totes les empreses, igual que totes les famílies per Nadal posen el de riscos, que és algú de la família, perquè abans no n'hi havia i ara n'hi ha molts. Són personatges del pessebre que han anat apareguent i que es fa. Aquella auditoria es va fer. Llavors l'hem feta, ha durat molt, perquè entremig han tingut molts governs, canvis d'administració, departaments que canvien de nom, d'estructura, de recursos, i 30.000 històries, i la vam fer. La veritat és que els resultats estan allà. Durant aquest període sí que vull destacar en què la gent que s'ha dedicat amb molta professionalitat i amb molt de rigor, que entre tots, entre la major part dels departaments i de la gent, des de Funció Pública i des del Departament de Treball, hem pogut, crec que, garantir una de les coses més rellevants, que és la independència de la gent que treballava. No hem rebut pràcticament cap pressió, algú s'ha equivocat, i simplement explicant-li se n'ha donat compte de que no anaven bé, i per tant és un procés en el que els resultats doncs són els que són. No sé quan vaig, però ja estic, sí? Vale. Quan t'he vist que miraves el rellotge, sí, dic, mare meva. Però també tinc dret a mirar el rellotge. No, no, però com que has dit que primer ho faries dissimuladament, dic, hòstia, dic que he d'esperar que em toqui la cuixa o què? Com que això de tocar la cuixa no es porta ara, dic, tia... No, perquè seria... No, clar. Bueno, en tot cas, i bueno, en tot cas, nosaltres ara hem fet una reflexió, algunes de les coses no els diré, perquè són d'ordre intern. D'ordre intern em refereixo no que no es puguin dir, perquè per la llei de transparència ara es pot dir tot, però en tot cas me refereixo que són molt mecàniques i molt nostres, no? Que podem millorar nosaltres, han durat molt, deia, això, han durat molt també perquè el procediment volia garantir molt la pau i tot això, de dir, escolta, si no tens les coses me'ls envies, ja els mirarem, i llavors t'envien allò i més, i per tant t'envien no les al·legacions, és que t'envien tot el que han fet mentre tu estaves donant una volta pel pati, i llavors dius, hòstia, i per tant semblava que repetíem l'auditoria a vegades en la fase d'al·legacions, això també, i per tant això són coses que haurem de fer, no? Evidentment, a més, nosaltres tenim altra feina i no dedicàvem exclusivament tots els equips només a fer auditories, perquè llavors negligiríem, tot i que és una nostra funció en aquests moments, perquè és un dels resultats d'aquest procés també, fer-ho. Ho vam fer seqüencial, i llavors una mica les grans conclusions que vam trobar era que, malgrat que hi ha un pla de prevenció, aquest pla existeix però no necessàriament s'aplica, en termes generals a les empreses, en els departaments, per tant, costa i detectem una falta real d'implantació de la cultura preventiva en les estructures dels departaments. I això començant des de dalt. I del Departament de Treball també, si m'hi digueu. També, perquè també ho vam auditar dues vegades, em sembla. Sí, perquè no fos cas que diguessin que ens perdonàvem la vida al principi i al final. I tampoc penso que no millora gaire, però també. S'han identificat prous no conformitats, menys de la que segurament voldrien alguns, miro el Gebeli, i més de les que voldrien alguns altres, i les que no, però per tant realment fa falta una revisió dels processos mentals que l'administració fa servir, i també fa falta una revisió dels recursos.
I quan dic recursos no vull dir posar-ne més, tinc una opinió personal respecte a la necessitat dels recursos, que poden ser que siguin més productius, que siguin millors i que siguin més. Però no necessitem, vull que sigui, jo no vull que es traslladi la sensació de que a partir d'aquí surt hem de ser més, podrem de ser menys però treballar bé i fer coses ben fetes. L'auditoria és una, pensem, continuem pensant que és una eina estratègica de la direcció dels departaments. Jo creiem que el que hem fet ho pot ser. Hem procurat al màxim no auditar l'activitat preventiva sinó l'organització i la gestió dels recursos dels departaments. El nivell d'integració de la prevenció en els departaments auditats, hem procurat ser proactiva, afegint valor i compromís a la prevenció. Pensem que aporta comentaris i reflexions que, a més d'assenyalar només vermell o verd o una conformitat o sí, doncs dona la més de reflexió. Ha permès detectar que hi havia aspectes, diguem-ne, interpretatius que calia fixar una mica per donar continuïtat i una mica de sistemàtica a la pròpia auditoria, però alhora per ajudar. I per tant això també va generar uns documents, uns criteris que es van repartir a les paritàries i que ens van fer arribar tant a la representació dels treballadors com als serveis de prevenció. El procés d'auditoria ha comportat una anàlisi sistemàtica i objectiva del sistema de gestió. Cal seguir blindant, pensem, que un ho deia abans, m'he adelantat, cal seguir blindant la independència i el respecte per l'equip auditor que s'ha produït, de la qual cosa ens en beneficiem. I insisteixo, i som conscients, i malgrat que això ja sabem que de vegades en cases com aquesta no és així, la realitat és la que és i per no que no en parlem no vol dir que deixi de ser realitat, que per tant val la pena fer les auditories. A grans trets aquests serien una mica els aspectes que dèiem. Això va portar que a més, diguem-ne, tancàvem el procés d'auditoria i per tant ens pensàvem que algun dia n'hi pot haver un de nou, o n'hi haurà d'haver necessàriament un de nou, i llavors va haver-hi un acord de govern a finals de l'any passat que substituïa en part les que eren acords, destaules i no sé què, un acord de govern sobre el compromís de reiterar les auditories i la mecànica per la qual es farien, que deixava oberts aspectes, que són els lògics que s'han d'obrir, perquè si no haurien de fer acords de govern cada dos dies. Per tant, aspectes de tipus doncs, si la metodologia la volem polir, si els criteris que apliquem o no apliquem, que haurien de ser un pacte obert i transparent i participat, però entre la funció pública i l'equip auditor, perquè tampoc amaguem una de les coses que sempre no ens hem cansat de dir. No és que, vull dir, ja he fet abans que he dit ho fem bé, vull dir que amb la mesura en què podem, ho fem bé. O sigui, ho fem amb responsabilitat, us ho asseguro molt. I una de les coses que és molt important entendre també, i això és un hàndicap per algú, però per altres no, és que nosaltres la presentem a l'autoritat laboral. I per tant, no ens podem permetre frivolitats interpretatives. El que nosaltres posem en una auditoria hem de ser capaços de l'endemà defensar-ho amb una sanció de 40.000 euros. Per tant, no podem perdonar el departament de no sé què amb una frase que no posarem, perquè no fa no sé què, quan a una empresa li acabem de posar 40.000 euros que li han fet tancar. Per tant, ens estem obligats i ens obliguem a que no hi hagi, en la mesura del possible, criteris d'oportunitat rares en moments concrets. I per tant, això, en l'acord de govern surt que en principi els criteris pel qual s'aplicaran seran un procés transparent de diàleg, però que es basaran en els que aplica l'autoritat laboral, com a límit i marc. Perquè si, per tant, com que a més, des de dintre tenim la sensació que amb el que el temps ens permet, la càrrega de treball que és molta, perquè cada vegada som menys, més precaris i més austers, en tot, nosaltres també cada vegada som menys i més vells, i més vells tot i que sí, però com que treballar és sa i el consol s'ha despertat com que treballar és sa cada vegada en tinc més dubtes però hòstia, fins l'any passat encara m'ho creia, però treballar no, treballar és sa, evidentment si sobretot tenim ganes de treballar, el problema que no és sa és quan no se'n tenen ganes, i aquí no hi farem per res, però jo encara en tinc. Bueno, en tot cas, doncs, de dir-vos que nosaltres, com que els criteris de l'autoritat laboral tenim una manera molt tossuda d'intentar tenir-los fixats, tots els equips de juristes tècnics, fem sessions mensuals per establir els criteris, i a més les sancions, que són la nostra font de les sancions, no, la nostra font és una altra, no? Però també participem, doncs les reflexions a partir de les sancions, que les sancions i l'acció inspectora
posa de manifest les grans contradiccions de la normativa i de l'aplicació i per tant ens permet fixar criteris que a més els escrivim, els firmem i els tenim internament compromesos, els que són d'operativa pràctica i els que no els traslladem en la web i els fem públics. Per tant, aquest era el límit en el qual deixem oberts alguns camps a l'acord de govern, però sí que són camps que requereixen una periòdica actualització, per exemple, amb el mètode, i acabo, amb el mètode aplicat, que ben intencionadament en el seu moment es va agafar una plantilla d'uns ítems de l'Institut Nacional, que probablement la nostra experiència és que s'ajustaria poder més a l'aplicació a petites i mitjanes empreses que no a grans empreses com la Generalitat. Una certa dispersió dels ítems que fa que en certes no conformitats quedin molt difoses i que perdin aquella precisió i aquell element clarificador que a vegades podria tenir. Per tant, no passa res d'equivocar-se i tornar a reconèixer-ho o identificar-ho i tornar-hi. Aquests elements, per tant, algun de metodològic, algun de criteri amb el marc dels de l'autoritat laboral són les coses que aquest acord de govern que impliquen els dos departaments i en conjunt amb la Generalitat a tots els departaments doncs és el que dona continuïtat a una marca normativa del 97 i fa que siguem una administració que portem ja dos processos d'auditories diguem-ne, al servei de les persones i de l'organització i amb un procés de reflexió que ens portarà, amb allò de la millora contínua, algun dia ens portarà tots a millorar. No? Si ho féssim també amb la normativa, potser tindríem una normativa millor i si tots ho féssim, potser tindríem un marc millor. Però bé, està bé que algú ho intenti. No? Bé, està, gràcies. Molt bé. Moltes gràcies, Jaume, per l'exposició i també la franquesa, no? en què has plantejat el tema, no? Com si estiguéssim, que de fet estem entre amics, no? I per tant vol dir que no hem d'exposar els temes de manera molt clara. Bé, ara continuem dins d'aquesta taula i el tema seria de la gestió de l'envelliment dins del que seria la nostra organització o les organitzacions públiques en aquest cas. En aquesta segona intervenció hem convidat precisament a Foment del Treball, ja sé que de vegades això no agrada, però hem convidat a Foment del Treball, perquè hi ha una guia, que és la guia per l'abordatge de l'envelliment en la gestió de la prevenció de riscos laborals. Penseu que ens adrecem precisament a tots els agents que estem implicats en la prevenció de riscos. Per tant, la idea era veure com ara abordem des d'un punt de vista de prevenció de riscos laborals, més enllà també de la salut laboral, de prevenció de riscos laborals, tot el que seria gestionar aquesta realitat que tenim dins de les nostres organitzacions. Per tant, agraïm moltíssim que, en aquest cas, el César Sánchez, que és director de l'Oficina de Prevenció de Riscos Laborals de Foment del Treball, doncs hagin acceptat aquesta invitació d'exposar, presentar-nos aquesta guia i veure quins són els elements doncs, més importants que té i com ens pot ajudar en aquesta gestió de la prevenció, bàsicament en el tema de l'envelliment. Com vulguis. Molt bé, bon dia a tothom. En primer lloc, agrair tant a la Secretaria d'Administració i Funció Pública com a l'Escola d'Administració, concretament Pública de Catalunya, de convidar-nos en aquesta jornada. Modestament doncs, us vinc a parlar de, com se dice, no? Vengo a hablar de mi libro, doncs, bueno, us faré la presentació d'una eina que hem desenvolupat des de l'Oficina de Prevenció de Riscos Laborals, que és una unitat dintre de la patronal Foment del Treball, que tenim com a missió informar, sensibilitzar, també elaborar eines de prevenció de riscos laborals que ajudin d'alguna manera als tècnics i a les empreses doncs a desenvolupar la seguretat i la salut laboral dintre dels seus centres de treball, de les empreses. Amb molta modèstia us el presentaré perquè dic que a mi el tema que tractem doncs, em resulta apassionant, vull dir, m'agrada molt, crec que ha sigut molt interessant el discurs de la Consol, que nosaltres també vam convidar el dia que vam presentar al Foment aquesta guia, que és un tema força complicat perquè, clar, jo us presentaré una guia que tendeix a reduir molt, diguéssim, l'àmbit d'aplicació d'aquest fenomen de l'envelliment de la població. Però, clar, aquest és un fenomen que té molts factors, com ja s'ha dit, en els que influeixen factors econòmics, culturals,
socials, no? I per tant, clar, un plantejament únic i exclusivament des d'una perspectiva com pot ser ara la prevenció de riscos laborals, doncs, bueno, doncs és insuficient de totes totes, no? Llavors, bueno, això és un tema que hem de tenir present i que a nosaltres ens va generar molta discussió dintre del propi equip quan van començar a treballar amb aquesta guia. Per què? Consideràvem doncs, que clar, no volíem caure en simplificar, perquè el tema de l'envelliment, com dic, és un tema molt, molt ampli que s'ha de tractar. No és que es tingui que tractar, és que s'ha de tractar des de diferents àmbits, és a dir, no podem tractar-ho únic exclusivament des de la prevenció de riscos laborals, però clar, evidentment els que ens dediquem a això doncs és una realitat que ens trobem i que necessitem d'alguna manera alguna eina per treballar. Però, com deia, si em preguntéssiu a dia d'avui que aquesta eina ja té 3 anys, si la tornaríem a publicar, doncs ja us dic a dia d'avui que no. I no perquè no sigui una bona eina, és a dir, que ho explicaré i que jo crec que probablement hi trobareu elements que us serviran per reflexionar i per incorporar coses al sistema de gestió de la prevenció de riscos laborals en relació a l'envelliment de la població. Però dic que no, perquè crec que hem d'anar doncs, a concepcions més generals o més holístiques sobre aquest tema. És a dir, nosaltres hem fet un procés, és a dir, quan van començar van dir, bueno, escolta'm, sobretot el tema del compliment legal en relació amb els treballadors especialment sensibles. No? La llei ens parla més de tres àmbits, no? És a dir, dones embarassades, discapacitats i menors d'edat. Però clar, el concepte va més enllà, tot i que es nomenen aquests tres, tots sabem que en un determinat moment qualsevol treballador, per dir determinades circumstàncies, pot ser considerat un treballador especialment sensible. Llavors, clar, la idea és centrar-nos primer en aquests que estableix la llei i vam fer unes guies, sobretot amb el tema de discapacitats, no? Intentant buscar això, models d'avaluació de riscos i el sistema de gestió a la discapacitat. El que passa és que al final dius, bueno, al final tot acaba amb el mateix que és el que ha dit la Consol. Lo important que és doncs, millorar les condicions de treball i adaptar el lloc de treball. Sigui el factor determinant d'aquesta adaptació, d'aquesta millora. Per tant, al final nosaltres el que hem acabat fent és una aplicació que també teniu a la vostra disposició, que és una aplicació informàtica que dona eines per adaptar el lloc de treball. Ja sigui per, bueno, per una qüestió determinada per l'envelliment de la població, per una discapacitat o pel motiu que sigui. Per tant, bueno, per què dic tot això? Doncs perquè a la guia trobareu una bona eina que us ajudarà a reflexionar sobre quins aspectes es podrien tenir en compte respecte a la població major de 55 anys, però, clar, no deixa de ser un àmbit molt heterogeni el tema de l'envelliment, no? Perquè parlem de persones de més de 55 anys, però clar, doncs hi ha persones amb 60 anys que tenen una salut molt millor que igual que alguna persona que pugui tenir 20 o 25. Per tant, és molt difícil trobar solucions genèriques, no? o diguéssim fórmules màgiques o magistrals en aquest àmbit. Per tant, ja dic, el que trobareu doncs, seran reflexions que en tot cas s'han d'adaptar a la realitat de cada una de les empreses. Bé, la presentació és bastant llarga, jo, com al cap i a la fi, aquesta és una eina que teniu a la vostra disposició, està finançada per la Fundació per la Prevenció de Riscos Laborals, per tant, la podeu descarregar, la podreu utilitzar. Per tant, ho passaré una mica, i vull dir, si algú està interessat, doncs ja ho veureu, però sí que us explicaré una mica com està estructurada. No? El context del que ja s'ha parlat és aquest. No? I la veritat és que a mi el que em fa gràcia és que encara això de l'envelliment ho veiem com una cosa, bueno, el futur, i no, això no és el futur, això és una realitat que estem vivint ja a dia d'avui. El que passa és que som una societat molt reactiva i ens costa allò i fins que no tenim el problema a casa nostra, doncs és difícil, no, d'actuar, no? Som molt reactius. Però aquesta és la realitat, no? Increment de l'esperança de vida i l'increment
del percentatge, per tant, de la població de més de 65 anys, en relació a la població actual, passarem de l'actual més de 65 anys, 17% al 31%, és a dir, més del doble, al 2050. 2050 tampoc estem parlant d'aquí un segle, és a dir, estem parlant d'aquí uns quants anys, no? És a dir, que no estem, com a mínim no estem parlant de perspectives a llarg termini, com podríem dir a curt i a mig termini. Després, una altra qüestió, doncs evidentment això el que comporta és que la proporció de la població d'edat avançada, juntament amb aquesta prolongació de la vida activa, provoca que l'edat mitjana dels treballadors s'incrementi. I això, d'altra banda, doncs, incrementa el número de treballadors amb edat avançada que requerirà, probablement, actuacions específiques en matèria de prevenció de riscos laborals. Per això ens van dir, bueno, doncs, hauríem de fer, probablement, o intentar fer una eina que donés algunes pautes en aquest sentit. Com deia, hi ha molts factors que influeixen i a l'econòmic i al tema de seguretat social. Després hi ha un representant de la mútua que té més coneixement de tot plegat, però clar, això influeix moltíssim. És a dir, clar, tenim que pagar pensions i la guardiola dona pel que dona i aquesta és la realitat. És a dir, que hi ha una qüestió, un fonament econòmic que ens fa que canviem una mica tots plegats aquest aspecte. I després hi ha una dada que a mi em sembla interessant, que també és que es diu la taxa de reemplaçament entre l'últim salari i la primera mensualitat de la pensió, que això hi ha un estudi que ara us anomenaré, que ha fet la COE, que em sembla molt interessant si esteu interessats en aquests temes, amb el que hi ha una correlació entre aquesta taxa neta de reemplaçament i l'edat de jubilació. És a dir, per exemple, a Espanya doncs, tenim un 79,8%, és a dir, la diferència entre la teva última nòmina i el que cobres de pensió el primer mes, doncs ja a Espanya estaria amb el 79,8%, i per exemple, per posar un exemple, el Regne Unit està amb el 48%, és a dir, que perds al Regne Unit es perd pràcticament la meitat, aquí estem parlant d'un 21%. Això està íntimament relacionat amb el que s'allarga la vida laboral, perquè clar, si tu perds la meitat, doncs intentaràs evidentment allargar el màxim possible. De fet, aquí al nostre país també passa en funció dels sous, és a dir, clar, sous directius, etc, que ja estan ocupats des del punt de vista de seguretat social, doncs bueno, són normalment també els que s'intenten allargar perquè és en els que hi ha més diferència després a l'hora més diferència amb el que cobres amb la jubilació. O sigui, aquest és un altre tret que també està íntimament relacionat i que, com deia, doncs, bueno, respon doncs, a qüestions més econòmiques. Aquesta és una reflexió que també ha fet la Consol i que nosaltres també vam considerar que era primordial. És a dir, no tots els treballadors majors d'edat, de més de 55, jo crec que els eufemismes, per no dir vells o bellesa, amb aquest és el més elevat. És a dir, podem trobar tot tipus de formes de parlar d'aquest tema. Bueno, no tots els treballadors de major edat són especialment sensibles als riscos laborals. Tot i així, clar, la majoria, degut doncs, a que pateixen malalties doncs, cròniques o limitacions físiques, cognitives o sensorials, els fa, diguéssim, en alguns determinats casos, doncs més sensible. No? I a la majoria d'aquests, la consideració especialment sensible en alguns riscos específics del lloc de treball, precisament per aquestes pròpies característiques personals o estat biològic, que és el que diu la llei. Com dic, això està extret d'aquest estudi que teniu aquí referenciat, que es diu Estado de Salud y Factores de Riesgo Laboral en los Trabajadores de Mayor Edad, que està publicat per la COE, però que l'ha elaborat doncs dos professors universitaris de la Universitat de Barcelona i crec que és un bon estudi des del punt de vista epidemiològic per veure també, com deia la Consol, que estadísticament els treballadors de major edat no són els que tenen més accidents ni els que tenen més malalties professionals, és a dir, que aquí en aquest sentit també es trenquen bastants estereotips que es poden tenir en determinades ocasions i crec que és un bon estudi per contextualitzar del que estem parlant. Bé, com us comentava, l'objectiu de la guia és ajudar a les empreses en la gestió pràctica de la prevenció de riscos laborals amb els treballadors de més edat.
I el que van fer és, bueno, la consola ha explicat, no? Des de, que potser des d'un punt de vista de salut laboral, encara és un concepte més genèric, nosaltres ens vam centrar en les obligacions empresarials, en el que seria un sistema de gestió de prevenció de riscos laborals, els diferents elements que hi ha en el pla de prevenció, l'avaluació de riscos, la planificació de l'activitat preventiva, formació i informació, EPIs, medicina, el treball, controls periòdics, etc, etc, el que serien els elements bàsics de qualsevol sistema de gestió, i vam fer doncs, un seguit de fitxes per cada un d'aquests elements, amb els que hi ha, en primer lloc, el marc legal aplicable, és a dir, què diu la llei sobre això, no sobre el tema de l'envelliment, sinó sobre aquella demanda del sistema de gestió, la descripció, i després algunes actuacions a desenvolupar en aquest àmbit de més de 55. I alguns exemples pràctics. Per què? Perquè si no ens trobàvem que amb aquestes actuacions doncs, eren extremadament genèriques, clar, perquè al final deia, bueno, és que això ho tinc a fer per tothom, no només per al que té més de 55 anys, sinó per qualsevol treballador. I llavors, perquè ja us dic, aquesta és una de les dificultats amb les que ens trobàvem. Llavors sí que vam incloure alguns exemples pràctics d'algunes empreses que estaven ja doncs, portant a terme algunes actuacions en aquest sentit, doncs perquè això, perquè la guia fos el més pràctic, el més pràctic possible i donés informació més rellevant. I després un flux, bueno, un petit esquema que recull una mica l'apartat. Per tant, aquí, no sé com vaig de temps. 10 vale, minuts. 10 minuts, perfecte. Aquí, com veieu, doncs, hi ha els diferents apartats i el que hi ha doncs, dintre del pla de prevenció de riscos laborals, com deia, doncs, el tema, per exemple, la política, objectius, funcions i responsabilitats i algunes recomanacions del que es pot fer. Clar, això, evidentment, dependrà molt de l'empresa, del sector, de la plantilla, si tenim una plantilla força envellida o no. Ho dic perquè, clar, això dependrà molt si apliquem aquest criteri o aquest aspecte de treballadors o aspectes específics de més de 55 o igual no cal o no és necessari. Això dependrà, evidentment, i aquesta és la reflexió que sempre s'ha de realitzar. Però aquí sí que hi ha algunes recomanacions. Per exemple, clar, quan parlem de política, el que no té sentit és que amb la política de prevenció fem referència doncs, a això que deia, no? A tots els col·lectius, etc, que sigui el gènere, que sigui l'envelliment, que no sé què. Llavors, bueno, però sí que és important començar a destacar aspectes relacionats amb el factor de la diversitat, no? És a dir, que bueno, dintre d'aquest factor de la diversitat doncs, tenim el tema generacional, tenim el tema doncs de gènere, tenim el tema d'integració de treballs amb alguna discapacitat, etc, etc, no? I després, evidentment, doncs, veure si cal doncs, establir algunes funcions, alguns aspectes o revisar alguns procediments dintre del que seria el pla de prevenció. Aquí veiem alguns exemples pràctics doncs, bueno, doncs, referent als recursos humans, o als comandaments intermedis o fins i tot amb els propis treballadors. I aquest és una mica doncs, els esquemes que recullen doncs, que és el que hauríem de fer, elaborar o revisar doncs, la tasca que tenim feta, veure si és necessari incloure dintre dels elements del pla de prevenció alguns aspectes relacionats amb el tema de treballadors de més de 55 anys i, evidentment, doncs, portar-ho a terme amb les diferents apartats que contemplen l'aprovació i la divulgació del pla. Amb l'avaluació de riscos laborals, evidentment, és el punt doncs, bueno, el que es fa més incidència, doncs, perquè és on es poden trobar o es poden donar recomanacions amb aquells riscos de seguretat, higiènics, ergonòmics i psicosocials amb els que l'edat pot tenir poden ser determinants amb l'afectació a determinats riscos i per tant doncs, bueno, aquí hi ha una mica alguns exemples que recull la guia en funció dels possibles canvis fisiològics i psicològics associats a treballadors de més de 55 i alguns possibles riscos associats al factor edat. No? Això per una banda, i després en l'apartat de planificació doncs, també hi ha tot un seguit de mesures preventives a modus d'exemple que poden tenir aquesta relació.
com deia aquí, amb la planificació, doncs els exemples serien igual. Per exemple, la disminució de la força muscular de les articulacions, doncs aquí hi ha possibles mesures correctores a adaptar o a considerar en funció de tot això. Amb el tema de la formació i la informació també, vam veure que probablement aquestes són les actuacions que legalment hauríem de tenir presents i que hauríem de veure doncs, què es podria fer, doncs, des de, evidentment, garantitzar determinades qüestions amb temes de formació, a fins i tot doncs, aprofitar l'experiència laboral dels treballadors de més de 55 anys amb aquesta formació, i alguns exemples pràctics, doncs, bueno, necessitats formatives, per exemple, que poden tenir el personal de més de 55 anys, que poden estar relacionades amb formació, amb noves tecnologies, amb idiomes, etc. Material de formació o mitjans utilitzats adequats per a aquest personal i el mateix amb el tema de les instal·lacions que utilitzen per a la formació i la informació. Ja dic, això és molt genèric perquè no podria ser d'altra manera. Lo important és que després cadascú ho adapti a la seva realitat i bàsicament el que influeix és en tenir aquest criteri, aquest aspecte, revisar tot el sistema per veure si és necessari fer alguna adaptació o alguna modificació. Aquest és un tema també que destaco perquè és cabdal, tot el tema de la medicina del treball, tant amb actuacions que s'haurien de tenir en compte amb vigilància a la salut col·lectiva, per tant, el tema epidemiològic i veure, doncs, evidentment, a tots aquests aspectes relacionats amb patologia osteomuscular, salut mental, etc. La vigilància de salut individual, la promoció de la salut, també s'ha dit. És a dir, tampoc entrem molt perquè aquí hi ha moltes empreses que sí que ja estan treballant. Potser la tasca realitzada des del punt de vista de promoció de la salut és més senzill que la tasca realitzada des del punt de vista de prevenció de riscos laborals, perquè el consell des de promoció de la salut sempre és més genèric. Clar, en prevenció de riscos laborals hem d'anar a l'adaptació, al lloc de treball concret específic, a la nostra activitat, però sí que és un aspecte important, com també ha dit la Consol, que s'hauria de tenir en compte i reforçar. Així com aquí teniu doncs, alguns exemples pràctics d'adaptació doncs, de protocols, adaptació de les condicions físiques, econòmiques i mentals, millora de la qualificació per al treball, promoció de la cultura organitzativa, etc. En l'àmbit, ja us dic, emergències exactament igual, revisar el nostre pla d'emergències i veure si el tema de l'envelliment de la nostra població treballadora doncs té alguna incidència i caldria d'alguna manera fer algun tipus de modificació o adaptació en aquest sentit. Igual en el tema d'investigació d'accidents, aquí també hi ha una qüestió important a tenir sempre present. Si a l'hora que investiguem l'accident i tenim un treballador involucrat de més de 55 anys, podem considerar que el factor de l'edat ha pogut influir d'alguna manera en la consecució d'aquell accident. I aquest és un altre tema cabdal també, que moltes vegades ens deixem, que és el tema del disseny preventiu. És a dir, crec que això és un aspecte interessant d'elaborar una llista de comprovació específica amb la que es tingui present si que hauria de complir un lloc de treball ocupat per una persona de més de 55 anys per poder-ho comprovar abans de la modificació d'unes instal·lacions. És a dir, incloure també aquest criteri a l'hora de dissenyar un nou lloc de treball o de l'ampliació de les instal·lacions, etc. etc. I aquí també doncs, hi ha alguns exemples pràctics bàsicament relacionats amb això, que serien doncs, de tenir en compte les distàncies, el mobiliari, la il·luminació, etc. etc. També ja per anar acabant, en aquesta guia també vam incloure, perquè ja dic, la tendència va ser doncs, que hi havia molts aspectes que podien resultar molt genèrics, a donar a conèixer algunes experiències que havíem recollit, que s'havien fet a nivell d'altres països de la Unió Europea en relació a aquest tema. Sí que és veritat que no vam, el que hi ha aquí no són experiències
relacionadas exclusivamente con la gestión de la prevención de los riesgos laborales, sino que son, diguéssim, más genéricas, más relacionadas con el ámbito de los recursos humanos o fins i tot de las políticas laborales. No? Aquí hay programas como aquest austríac de aquí, que básicamente se basaba en dinámicas participativas en las que los propios trabajadores identificaban los trabajos que desenvolupaban y ellos mateixos son los que sugerían aquests plans de desenvolupament en función de la edad y del lloc de trabajo. Entonces, bueno, fins i tot aquí el Banc Nacional de Islandia, aquest programa que prepara para el cambio de trabajadores de edad avanzada. Es decir, això sí que hay algunas empresas aquí que també ho han fet, és a dir, aquesta formació de preparació gradual per la jubilació. Bueno, aquí hi ha moltes iniciatives que, bueno, que també crec que són interessants a conèixer. I com em comenten ja que tinc que acabar, aquesta és una mica la reflexió que al final arribem i que ens ha passat no només amb el tema de l'envelliment, sinó quan hem treballat, per exemple, algunes guies d'adaptació de llocs de treball per persones amb discapacitat, i és que qualsevol actuació que estigui relacionada amb millorar les condicions de treball, en aquest cas estem parlant de treballadors d'edat avançada, millora les condicions també de la resta de treballadors. És a dir, que si estem i apostem per invertir en millorar, per exemple, les metodologies de formació perquè siguin més entenedores, utilitzant menys lletra i més il·lustracions per persones que tenen algun tipus de dificultat, no? d'aprenentatge, això també es converteix en que el que no té aquestes dificultats també ho entengui millor. I per tant, al final que es converteix és un benefici per tots, no? per tota l'empresa. I doncs, per últim, dir-vos on podeu descarregar aquesta guia i, bueno, i qualsevol altra de les que us he comentat també, que és dintre la pàgina web de l'Oficina de Prevenció de Riscos Laborals, que és aquesta d'aquí, prlfoment.com, i aquí entraré un apartat en el que hi ha les publicacions i podeu accedir i podeu trobar aquesta guia perquè us la pugueu descarregar i doncs, bueno, com a mínim doncs, que us ajudi a conèixer o a reflexionar sobre si és necessari incloure dintre el vostre sistema de gestió de la prevenció aquest aspecte relacionat amb l'envelliment dels treballadors. I per part meva, res més. Espero que, doncs, que després a l'hora del debat i tal puguem parlar o si hi ha alguna pregunta o algun dubte. I res més. Moltes gràcies. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies també, César, per la teva presentació. I, sens dubte, pot ser un instrument útil per als que hem de gestionar dia a dia aquest tema i segur que ho hem de gestionar perquè el factor edat està present a la nostra organització. La tercera intervenció, en aquest cas, ve en representació d'una mútua col·laboradora de la Seguretat Social, en aquest cas a Cepello. Nosaltres havíem plantejat el tema amb una pregunta, no?, què pot fer una mútua per ajudar a la gestió de l'edat dels treballadors en les empreses. Bé, és una pregunta, esperem una resposta o unes propostes. En aquest cas serà Ricard González, que és director sanitari territorial de Catalunya de Cepello. Molt bé, bon dia a tothom i com deia el César també moltes gràcies a l'organització doncs, per convidar-nos a participar en aquesta jornada. Sí que és cert que la pregunta diu doncs, que pot fer una mútua d'accés a treball davant l'envelliment de la població laboral i és el que intentarem aportar des del punt de vista de la mútua doncs, a on podem incidir, on podem participar. Però sí que és cert que abans de fer-ho voldria fer unes consideracions, tot i que ja s'han apuntat doncs, des de la xerrada de la doctora Serra a altres intervencions posteriors. Són uns comentaris, i ho passarem molt ràpid, que fan referència a l'evolució demogràfica. Ja hem parlat llargament al llarg de la jornada doncs, de qüestions com que la disminució de la natalitat o l'increment de l'esperança de vida fan que hi hagi un increment en la població adulta. S'ha parlat també de la incorporació tardana al món laboral i s'ha parlat també d'aquest doncs, allargament de la vida laboral. Al final, això ens porta a plantejar-nos que ens trobem d'un col·lectiu de treballadors adults que va en augment.
I respecte a aquest col·lectiu de treballadors adults, doncs ens plantegem una sèrie de preguntes o de necessitats o de preocupacions que fan referència a les qüestions que poden veure a la pantalla, no? La revisió dels sistemes de treball de forma que ajudin a exercir de forma eficaç les capacitats d'aquests treballadors, i això inclouria la flexibilització de determinades condicions, la revisió de les característiques d'aquest col·lectiu per intentar, en la mesura del possible, prevenir danys, i faria referència a aspectes doncs, de seguretat, i una qüestió que també ha sortit al llarg de la jornada i és la possible pregunta de com podem determinar l'edat de jubilació i si caldria canviar-la o no, a part, independentment de qüestions econòmiques. Un tema fonamental, doncs, conèixer les característiques dels treballadors adults i a quins aspectes i com afecta el procés d'envelliment. Això ens portarà a plantejar-nos una sèrie de necessitats que acabaran portant a intentar una adaptació del lloc de treball perquè la persona treballi en les condicions satisfactòries. I el César apuntava també la qüestió de la variabilitat individual, un aspecte a tenir en compte a l'hora doncs, de dur a terme aquestes accions. Deixant enrere el tema de l'evolució demogràfica, bueno, el procés d'envelliment, també s'ha parlat, comporta una disminució de les funcions sensorials, orgàniques i cognitives i s'associa a un increment de la presència de determinades patologies cròniques. És cert que la disminució d'aquestes capacitats funcionals no implica que els treballadors de major edat facin o desenvolupin pitjor la feina respecte als més joves. Inclús hi ha alguns aspectes, també s'ha apuntat al llarg de la jornada, que milloren i són tots aquells que fan referència doncs, a la competència professional, als coneixements tàctics, a la capacitat de cooperació en algunes feines, al coneixement de les organitzacions, a la taxa de rotació en els llocs de treball i també s'ha apuntat en diferents ocasions a la qüestió dels accidents i de l'absentisme. Tenint en compte que l'acompliment correcte d'una tasca depèn de la integració de diferents funcions, podem trobar que ja que hi participa el coneixement i l'experiència, hi haurà algunes tasques que amb l'edat doncs, millora el seu grau de compliment i altres que disminueix i millorarà doncs, en aquelles en què sigui precís un alt nivell de destresa o d'experiència o que hi hagi una necessitat de presa de decisions basat en aquests dos aspectes, en el coneixement i l'experiència. I tindrem més dificultat en tasques doncs, en les que hi hagi una alta demanda de facultat física o una alta demanda de càrrega sensorial que disminueixen amb l'edat, com havíem comentat, o que necessiti una rapidesa en l'emissió de respostes, que vindria també lligada a aquesta disminució de l'edat. I aquestes qüestions ens porten a parlar del concepte de gestió de l'edat. Ja apuntava la doctora Serra que es basava en tres pilars, que són una miqueta els que veiem aquí. Un pilar que és l'adaptació del lloc de treball, un altre que és la promoció de la salut i un altre que en alguns casos fa referència a la gestió dels casos i en altres qüestions fa referència a temes de formació. Si parlem de l'adaptació del lloc de treball, fonamentalment parla de redisseny d'aquests llocs de treball. No? Un estudi de les aptituds dels treballadors, un intent per equiparar l'aptitud a l'exigència i un estudi de dues qüestions. Quina serà l'aptitud futura d'aquests treballadors i també saber quina exigència previsible tenim respecte a l'exigència actual. I hi ha un punt que s'encavalcaria amb el tercer pilar, que seria la realització d'una formació i un reciclatge permanent amb els treballadors. El segon punt és el tema de la promoció de salut, i aquí trobem que ho podem fer a un nivell primari o a un nivell secundari. El nivell primari seria aquell en el que fem el treballador responsable de cuidar la seva salut, no? I aquí entraria tota la qüestió doncs, de campanyes de informació, de formació, de sensibilització, de conscienciació. I un nivell secundari basat fonamentalment en les revisions que es pugui fer de la salut, de l'habilitat i de les capacitats. I el tercer punt, en el tema de formació, que ja s'hi ha parlat també àmpliament, només fer referència doncs, a que hi ha una creença errònia i és que els treballadors de més edat tenen més dificultats en l'aprenentatge i al final el que s'acaba concloent és que el que és qüestió o el que es tracta és d'adaptar el mètode d'ensenyament a cada un dels col·lectius que siguin objecte doncs, d'aquest procés. I al final ens porta això a pensar en unes polítiques de promoció de la salut que integrin hàbits de vida saludables i una formació continuada. Una formació continuada per preparar els treballadors pel futur que ha de venir. I al final, l'organització o la transformació dels llocs de treball és un procés global que es basa no només en l'organització de la producció,
sinó també en la formació del personal que du a terme aquesta producció. I ja per acabar, abans de passar una miqueta al tema més específic, doncs parlar de la gestió de l'edat i dels objectius de la gestió de l'edat. I es poden trobar diverses publicacions. La de l'esquerra fa referència a la que ja he publicat a la pàgina de la OSHA, de l'Agència Europea, en la que hi ha 8 objectius, que són els que veieu a l'esquerra de la pantalla i que ja apuntava també la doctora Serra en la seva presentació. No? Una major sensibilització respecte a l'envelliment, una actitud justa davant l'envelliment, la consideració de l'edat com una tasca fonamental dels directius i càrrecs de les empreses, és a dir, cultura d'empresa, conscienciació, la inclusió d'aquesta gestió de l'edat en les polítiques de recursos humans, la promoció de la capacitat de treball i l'aprenentatge, un aprenentatge permanent, l'aplicació de plans de treballs sensibles a qüestions d'edat i una transició segura i digna cap a la jubilació. I trobem en alguna altra publicació, com la de l'Institut Nacional de Seguretat i Gènere del Treball, també 8 objectius per avançar en aquesta gestió de l'edat. No? La primera seria disposar d'una estratègia de salut global i de promoció del benestar dels treballadors, conèixer les estructures d'edat de les plantilles en el moment actual i amb una projecció d'entre 5 i 10 anys, tenir una cultura d'empresa amb una actitud positiva cap als treballadors d'edat, la gestió de l'edat, tornem a apuntar, ha de tenir en compte no només la individualitat sinó la diversitat, una planificació operativa que permeti dur a terme les accions que es puguin considerar necessàries, fomentar la motivació i el desig de seguir treballant, aconseguir la màxima competència per a tots els treballadors i que l'entorn organitzatiu i les condicions de treball siguin adequades. Hi ha un concepte que jo crec que podria resumir tot això, que és el concepte de la promoció de l'envelliment actiu, no? És preservar i promoure la salut, crear oportunitats pels treballadors d'edat i aconseguir que es mantinguin socialment actius. I quan parlem d'això, ens porta a gestionar diferents aspectes, i són els que surten al final d'aquesta diapositiva, que seria gestió del benestar de les persones que tenen salut, per tant hem d'ajudar a gestionar aquest estat de salut, gestió del risc, el risc tant a la feina com a fora d'ella, gestió de necessitats especials, doncs, de persones que puguin estar en situació d'incapacitat temporal, la gestió de la malaltia crònica i la gestió de les incapacitats. I al final el que es busca és poder tenir un equilibri entre les actuacions que s'han de dur a terme sobre la persona i l'entorn. Al final es tracta de proporcionar eines perquè pugui tenir cura de la pròpia salut i d'afavorir el disseny d'entorns positius i que afavoreixin la presència de conductes saludables i segures. Aquesta seria una miqueta la part, he intentat anar de pressa perquè doncs ja s'havien apuntat moltes d'aquestes qüestions prèviament. Què podem fer les mútues respecte a l'envelliment? Bé, al final les mútues col·laboradores som responsables o tenim la capacitat de dur a terme un procés d'assessoria i acompanyament de les empreses i dels treballadors i posar a disposició doncs, dels mutualistes una sèrie d'eines i material perquè puguin tirar-se endavant projectes que les empreses puguin considerar que són necessaris. Nosaltres hem d'intentar doncs, ajudar a la creació de diferents plans i diferents actuacions a dur a terme. Al final, pensem que està molt relacionat amb el concepte d'empresa saludable, perquè al final és pensar en una sèrie d'actuacions que podran estar adreçades a un o altre col·lectiu en funció de les necessitats que es puguin presentar. Des del punt de vista d'empresa saludable, la promoció de la salut fa referència a l'esforç comú doncs, d'empresaris, treballadors i la societat per millorar la salut i el benestar laboral dels treballadors. Aquesta és la definició que es pot trobar a l'Agència Europea. I això inclou qüestions relacionades amb la millora de l'organització del treball, l'entorn laboral i establir actuacions que puguin afavorir la participació en activitats saludables, els hàbits de vida saludables i que fomentin el desenvolupament personal. Segons l'Organització Mundial de la Salut, els aspectes claus per aconseguir un entorn saludable en el treball són aquests 4 que apareixen a la pantalla, no? Els de l'ambient físic del treball, l'ambient psicosocial, el dels recursos personals de salut i la participació en la comunitat. I el que comentaven, en funció de les característiques i necessitats dels treballadors adults,
es poden realitzar accions més específiques aprofitant qüestions que ja estan treballades o agafant-ho com a iniciativa per desenvolupar altres temes molt més concrets. Així doncs, en relació amb l'ambient físic del treball, aquí està fonamentalment relacionat amb els principis de l'acció preventiva que recull la Llei de Prevenció de Riscos Laborals. I què pot aportar la mútua en aquest sentit? Doncs pot aportar monografies i documentació que permetin treballar en base a donar recomanacions a pacients que puguin presentar determinades patologies o a donar pautes de treball per intentar evitar lesions o danys. Aquí podeu veure exemples de guies de recomanacions en pacients amb lumbàlgia, amb cervicàlgia o per estirament d'extremitats superiors. Què més es pot fer? Es poden fer accions formatives molt dirigides a determinades qüestions, com pot ser la patologia cardiovascular, com pot ser el tema d'educació en escola d'esquena per evitar lesions i afavorir un benestar en aquest sentit, o fins i tot proporcionar pautes de treball que es puguin fer al domicili amb pacients que tinguin algun tipus de dolència molt localitzat i que nosaltres puguem ajudar a treballar-ho. Hi ha temes més específics? Es pot proporcionar el suport i la formació i la documentació per poder dur endavant determinades campanyes que puguin estar relacionades amb la higiene de les mans, amb mesures per evitar determinats contagis i fins i tot en temes més específics en procediments d'actuació en casos sanitaris d'exposició accidental a riscos biològics. Totes aquestes qüestions estan a disposició dels mutualistes perquè hi puguin accedir i amb la col·laboració de la mútua dur endavant campanyes o accions molt concretes en aquest sentit. L'ambient psicosocial, bé, jo crec que està prou reconegut que situacions adverses en l'àmbit psicosocial poden comportar alteracions en la salut física i mental dels treballadors i que poden afavorir situacions de conflicte i que acaben alterant les relacions interpersonals. En aquest sentit, hi ha molts aspectes que poden influir en això, des de l'organització del treball, a quina és la filosofia i la cultura de l'empresa, el suport social que es pugui trobar, la possibilitat de fer al màxim compatible la vida personal i la professional i de vegades fins i tot aspectes socioeconòmics. Aquí la nostra funció també és la d'intentar posar a disposició de les empreses i dels treballadors que ho necessitin informació i programes que permetin ajudar a treballar aspectes que es puguin anar presentant. Els que hi ha aquí són genèrics, però si es produís alguna necessitat més relacionada amb un col·lectiu determinat, no només el de gent gran, sinó altres col·lectius, es podrien anar treballant i desenvolupant. Però ja hi ha informació a disposició dels mutualistes per poder tirar endavant això. El tercer pilar seria el dels recursos personals de salut. Aquí seria intentar posar a disposició dels treballadors una sèrie de monografies i d'informacions per abordar diferents temes relacionats amb l'autogestió de la salut. I així podem trobar guies per prevenir l'obesitat o pel tractament de la mateixa, programes per abordatge de qüestions com el tabaquisme, llibres amb consells sobre com poder promocionar la salut a l'empresa o fins i tot cartells i informació sobre hàbits d'alimentació saludable o sobre com intentar integrar una certa activitat física en el lloc de treball. I per últim, hi hauria el tema de la participació a la comunitat. Això el que busca és intentar aconseguir una participació en la comunitat, tant de l'empresa com dels treballadors, per intentar millorar la salut de les persones, de les seves famílies i de la comunitat. I aquí es troben o es poden tirar endavant campanyes de donació de sang, campanyes d'organització d'activitats esportives, d'altres qüestions lúdiques, campanyes de recollida d'aliments que facin que hi hagi una participació no només de l'empresa sinó dels treballadors en diferents qüestions de la comunitat. I al final el que es busca, ja ho dèiem abans, és la promoció d'un envelliment actiu i una de les coses que buscàvem era preservar i promoure la salut i que els treballadors d'edat es mantinguessin socialment actius. Des d'un punt de vista de les mútues,
La nostra funció aquí és la que ja hem comentat, l'assessorament, la ajuda, la formació, l'acompanyament, la informació, i el nostre repte és el generar productes que puguin ser interessants per a les empreses per ajudar doncs, a promocionar la salut dels treballadors. I en aquest sentit tenim moltes coses que estan desenvolupades i hi ha d'altres que, igual que evolucionen altres qüestions, doncs haurem d'anar en funció de les necessitats que es puguin anar produint, desenvolupant-les i posant-les a disposició de tots vosaltres. En principi, per part meva, res. Molt bé, moltes gràcies. Doncs moltíssimes gràcies també per la presentació i també per la puntualitat, no?, amb l'utilització del temps. I sens dubte que també hi ha un bon filó aquí de coses que ens poden ajudar les mútues en tot aquest tema. Per tant, podem anar anotant i rebreu moltes peticions en aquest sentit. No? Bé, i per acabar el que serien les intervencions dels membres de la taula, passarem la paraula a en Josep Maria Gebelli, no?, que és membre del Gabinet de Seguretat i Salut de la Federació de Serveis Públics de la UGT de Catalunya. Com he dit a l'inici, ens interessava molt que també en aquesta taula hi hagués una representació de les organitzacions sindicals, perquè pensem que són uns agents que estan molt directament implicats en tot el que seria la gestió en general de la prevenció de riscos laborals a dins de les nostres organitzacions, i molt específicament també amb el tema, no?, que queda o de l'envelliment. Per tant, en Josep Maria ha titulat, no?, la seva intervenció en visió sindical de l'envelliment a les administracions públiques. Doncs com vulguis. En primer lloc, doncs, agrair en nom de la UGT de Catalunya i amb el meu nom propi, doncs, a l'organització de la jornada l'haver-nos convidat. I agrair-vos a vosaltres per haver vingut. Jo parlaré de l'envelliment a les plantilles de l'administració pública. L'envelliment que durant la jornada d'avui ja s'ha constatat que és un fet, que és així, no? Tinc el mando per passar. El comandament? Sí. Aquí és el mestre. Ja ho tens. El que pretenc amb l'exposició que faré a continuació, doncs seria voler demanar una sensibilitat especial per afrontar aquest problema, a l'hora d'afrontar aquest problema. No? Ens referim a un agent que moltes vegades ha estat que es desviu per la seva feina fins a arribar a la final, al final de les seves etapes professionals. No? Ens referim doncs, a un problema que ens afecta a tots, i si no, tan sols és qüestió de temps. I a més, no volem... Nunca mejor dicho. I a més, no volem que aquesta última etapa sigui una etapa trista, ni una etapa fosca. I nosaltres ens oferim per buscar aquestes posicions conjuntament. Abordarem el tema parlant de l'avaluació de riscos, aprofitant també que estem amb la jornada del Dia Mundial de la Seguretat i Salut Laboral, i doncs fem servir aquesta eina tan preuada per la prevenció de riscos laborals, que és l'avaluació de riscos laborals. Aleshores, per fer una bona avaluació de riscos laborals, primer de tot el que hauríem d'estudiar és a quina població ens referim, no? Estudiem una mica la població que ens referim, en aquest cas, doncs parlem de les plantilles de l'administració pública, i com a títol d'exemple doncs, us mostro el que seria les dades de la plantilla de la Generalitat. Veieu que són dades del 2015, dades del Banc de Dades de l'Ocupació Pública, publicades per la Generalitat, i on us vull mostrar dues coses. Una és que en els propers 5 o 10 anys es jubilarà una quantitat molt important de treballadors. Estem parlant, si us fixem amb les columnes, de més de 60 anys, ja és prou important, però després també està marcat personal de docent, que per la seva relació contractual també s'afegirà a jubilar-se en aquests 5 o 10 anys propers. No? Estem parlant que potser en aquests 5 o 10 anys propers es jubilarà entre unes 40
40-45.000 persones a l'administració pública. Això és una de les coses. L'altra és que també en aquests 5 o 10 anys tot el gruix dels treballadors estarà cap a la franja alta d'edat. No? Aquestes dues coses són les que us volia mostrar doncs, amb la plantilla de la Generalitat. I per continuar, com dèiem, amb el tema doncs, mirar-ho des d'un enfocament de l'avaluació de riscos laborals, volia aprofitar per comentar-vos doncs, una anècdota que m'ha passat avui i que a més doncs, té relació i lliga amb això. No? Poc abans doncs, m'ha trucat un company de feina i m'ha dit que es jubilava, però es jubilava anticipadament. Es jubilava anticipadament i perdent diners de la seva pensió pel reste de la seva vida. I clar, jo he pensat, no és un cas aïllat aquest, no? Jo tinc moltes persones properes que han fet el mateix i segur que si us preguntés a cadascú de vosaltres si coneixeu persones que s'estan jubilant abans d'hora anticipadament perdent prestacions de la seva pensió, jo crec que molts de vosaltres teniu casos propers, no? Tot això seria una vessant psicosocial del tema, no? Veure una mica la problemàtica des d'aquesta vessant psicosocial. Què pot portar que tanta gent pensi pues, fins i tot a jubilar-se anticipadament, fins i tot perdent part del seu sou? Doncs que si continuen treballant, donades les circumstàncies, també el perden, que i a l'ambient laboral dels últims anys. No? Tot això comporta doncs, això. Vull aprofitar també amb aquest debat per parlar de l'igualtat davant de la jubilació, amb el sentit de que hi ha tasques, diferents tasques, que comporten doncs, unes certes condicions físiques dures. No? I estic pensant en tasques de l'àmbit de la sanitat, per exemple, estic pensant en tasques de l'àmbit dels serveis socials, o amb tasques a l'àmbit de l'ensenyament, per exemple, i moltes d'altres. Doncs, aleshores, clar, aquesta igualtat comportarà pues, unes certes visions diferents. En aquest sentit, el que creiem que pertoca aquí seria doncs, buscar unes fórmules negociades per fer el sistema sostenible donant resposta a les necessitats de les persones. Tot això també ens porta a parlar del traspàs de la informació. En el sentit de que, amb tot el que hem explicat, si la gent, doncs, o hi ha un volum important de gent que quan arriba a l'edat propera a la jubilació està pues, descontenta, fins i tot disposada a perdre part de la pensió per jubilar-se, doncs us podeu imaginar com anirà el tema del traspàs de la informació, que és una qüestió molt important per a la societat. No? Pràcticament jo diria que el traspàs de la informació doncs, amb tota aquesta problemàtica doncs, és nul·la, no n'hi ha. I això és dolent tant per les persones que arriben a aquesta edat i s'han de jubilar com per la generació que resta treballant que perd tot aquest coneixement i tota aquesta experiència. També volia fer doncs, aquesta reflexió. I també una altra qüestió que volíem abordar doncs, és la reposició de la plantilla, no? Com rejuvenir la plantilla i fer agradable o fer atractiu el treball a l'administració per a les persones joves i amb talent. No? Però clar, ens trobem que la joventut ens està marxant del país. No? Aquest ja és el primer principal problema. No? Ens trobem que la joventut marxa del país, ens trobem que s'han limitat la taxa de reposició per reposar personal i ens trobem que també es tendeix a allargar l'edat de jubilació. És a dir, que en un principi tot ens va en contra. I per anar acabant, la meva intervenció també volia fer una menció doncs, a aquestes condicions inherents a l'envelliment. Clar, com hem comentat i s'ha comentat a l'hora de fer l'avaluació de riscos
enfocant aquest tipus de treballador, doncs ens trobarem amb unes condicions inherents a l'envelliment, no? Serien els problemes cardiovasculars o disminució d'oïda, de visió, ens trobarem amb aquest tipus d'artrosis articular, amb aquest tipus d'aspectes. Però també volem comentar pues que hi ha altres aspectes que es mantenen o fins i tot augmenten, no? Com podria ser doncs, el talent o la intel·ligència o l'habilitat o l'atenció, la confiança i l'experiència. No? Vull dir que també hi ha altres aspectes que es mantindran i que augmenten. Amb això també volem clar, comentar que hi ha, per una banda doncs, està clar i com s'ha comentat abans, s'hauran de condicionar, de donar, apropiar les condicions de treball i condicions organitzatives, està clar, amb la reflexió de que l'única diferència és que el gruix de treballadors en els propers anys estarà basat aquí, però que també està molt bé esmerçar-hi tants esforços, però donem per suposat que fins ara ni que n'hi haguessin pocs aquesta franja es feia amb la mateixa precisió, no? Voler avaluar la gent gran. Ara no ho farem millor perquè n'hi ha més. O també de la mateixa manera l'avaluació de riscos laborals diu que s'ha de caracteritzar a qualsevol característica rellevant del treballador, no? Si són alts o baixos, grassos o prims, el sexe, aquestes coses, no? I ara donem moltes guies i moltes coses perquè el treballador el tindrem a la franja alta, però també en tenim de prims i d'alts i d'altres coses, no? Que també els hem de mesurar amb la mateixa cura. Per acabar, doncs, les conclusions que he comentat seria, per resumir-ho, l'envelliment de la plantilla, la precarietat de la jubilació, la pèrdua de coneixement i d'experiència, la manca d'entrada de jovent amb talent i la dificultat en mantenir la igualtat amb l'edat. I per, com a propostes aportem doncs, aquestes fórmules negociades per fer el sistema sostenible, donant resposta a les necessitats de les persones, també doncs, fer atractiu a les persones joves treballar a l'administració, rejuvenir les plantilles, són temes complicats, potser hi ha eines com el contracte de la jubilació per relleu, així que es pot donar ja una visió a jovent de com és treballar a l'administració, aprofitar altres coses com a idea i utilitzar els instruments de gestió i planificació, que seria dissenyar estratègies per assolir aquests objectius. Doncs moltes gràcies.